Increïble. Genial. Molt bé, molt contenta. Que es faci una mostra d'apps com aquesta em sembla perfecte. Tenim ganes d'explicar a la gent en què consisteix la nostra aplicació, què oferim, què volem aconseguir amb aquesta aplicació. La nostra app consisteix a imposar els aliments que tens a la teva nevera i sobre els aliments que has seleccionat et busquen receptes compatibles per fer. I l'objectiu que tenim és que els joves cuinin a l'arribar a casa quan estiguin sols, en lloc de fer-se un tros de pa amb pernil. És una aplicació que està basada en la plataforma de Pergan i el que volem fer és incentivar l'ús de les biblioteques escolars per tal d'augmentar la lectura dels adolescents. Al desenvolupament que hem realitzat també podem escanejar els codis QR per tal d'averiguar quin llibre és el que volem trobar. Crec que els joves tenim una capacitat de crear idees esbojarrades que aporten a la creativitat, que jo crec que és el que una mica fa que les coses tinguin ganxo i que a la gent els hi agradi. I crec que és molt positiu que la gent de la nostra edat tingui l'oportunitat de fer això, perquè t'endinses en el món del treball, que al fi i al cap és on hauràs d'anar a acabar. Nosaltres creiem que el que ha estat clau per dur a terme aquest projecte és poder treballar en equip i poder-se dividir les tasques que cadascun feia, ja que el fet que cadascú pugui ser bo en el que és, doncs fa que pugui donar bona forma al projecte i que surti un bon resultat.